L'acudit funciona de la següent manera, no? Tu ets un militar espanyol i jo sóc un civil barceloní. Ah, mira, clar, sempre em toca a mi. Ja, vols que et digui? Vale, jo sóc el militar espanyol. Tu ets el militar espanyol. I estem aquí davant del frontón Condal. Sí. Frontón Condal estava baix de tot de la Rambla. Sí. Hi ha una pancarta que posa Banquet de la Victòria. Banquet de la Victòria. Molt bé. Tu ets un militar espanyol, t'ho recordo, eh? Vale. Jo sóc el civil barceloní. Posa-t'hi. Llavors, som-hi. Llavors tu m'has de dir... No, aquí. Aquí. ¿Qué se celebra aquí, m'has de dir tu? ¿Qué se celebra aquí que hay tanta gente? I jo et dic... M'ha sortit basc, el militar. Jo et dic, el banquet de la Victòria. Sí. I llavors tu m'has de dir... De la Victòria. Pues serán paisanos. Molt bé, perquè paisanos vol dir... Civiles. Civiles. Vol dir que els militars no tenen cap victòria per celebrar. Si diuen que celebren una victòria, és que els militars no celebren cap victòria. No ho acabo d'entendre, perquè pobres militars, per què fotin amb ells? Vols que anem al Sí. I així vegis em ventila una mica el cervell. Bueno, jo me'l quedo, que a mi m'agrada, saps? Estàs molt propi, sí, digues. Doncs el 1905, clar, els militars no tenen cap victòria a celebrar perquè se n'han fet un fart de perdre guerres. Al Marroc, a les Filipines, a Cuba, han patit desenes de milers de morts a tot arreu i, per tant, tenen la pell molt fina i estan molt desprestigiats. La cua de palla, molt desprestigiats, sí. I Macià, el coronel Macià, forma part d'aquest exèrcit? Forma part d'aquest exèrcit, però cada vegada s'hi sent menys a gust. Cada vegada se sent més fora de casa, per moltes raons. Llavors, l'any 1905, la revista satírica El Cucut se li acut a publicar aquest acudit. Exacte. I per tant, ara el podem entendre en tota la seva dimensió i amb tota la seva mala bava. Ara el veiem, em sembla. Aquí veiem la revista Cucut, aquesta és la coberta, i l'acudit. ¿Qué se celebra aquí que hay tanta gente? El banquet de la Victòria. La Victòria. Pues seran paisanos. És una cosa així. Exacte. Ai, carai. Llavors ja l'he entès perfectament. O sigui que estem a l'any 1905. Estem l'any 1905. Tu aguantaràs amb el barret tota l'estona, eh? Sí, home, sí. No, jo li dic de cara als teus alumnes. A mi m'és igual, eh? Saps què passa? Que el meu prestigi és tan escàs que ja no ve d'aquí. No hi ha gaire cosa a perdre, ja. Doncs mira, res, estem al 1905. El Cucut publica aquest acudit. Aquest acudit. I els militars ho veuen i es fan un panxot de riure, segur. No ben bé. Els oficials de la guarnició de Barcelona, que estan profundament irritats gairebé sempre, es reuneixen a la plaça Reial, també a prop de la Rambla, i al crit de «Caballeros, viva Espanya!» es llencen a saltar a la seu del Cucut i de la veu de Catalunya. No riguis, vols que me'l tregui? És que quan parles en sèrio, llavors no fa cosa. Doncs escolta, llavors... Tampoc passa res, va. Siguem seriosos, home. Estàs donant una imatge molt trista. Total. És que el tema no té res de graciós, perquè van destruir la redacció d'aquesta revista. Exacte, i a més van sortir al carrer i amb els sabres enveïnats repartien cop de sabre a la gent que hi passava. I llavors a Madrid els van cridar, I la gent aquí ingenu, els catalans ingenus, van pensar els criden per renyar-los en aquesta colla, saps? I no. I no, van anar a Madrid i encara els van felicitar. Molt malament, no? Molt malament. Llavors és quan Macià diu, fins per aquí no hi passo. Clar, Macià se sent molt ofès i, a més, és que els seus companys militars li demanen que signi una declaració a favor dels oficials que a Barcelona han fet totes aquestes destrosses. I Macià diu, bueno, doncs aquí podíem arribar, i entre una cosa i l'altra decideix abandonar l'exèrcit. I aquí neix el Macià polític. Efectivament. Afortunadament, doncs, no? Sí. Que 2 anys després, aquest Macià polític, que 2 anys després es presentarà a les eleccions a les llistes de Solidaritat Catalana i que serà escollit diputat. Ui, això els seus excompanys d'armes ho devien veure fatal. Fatal, imagina't, eh? No li van perdonar mai. Un militar, un que els hi coneixia les entranyes, un que els hi coneixia els defectes i les fortaleses, que es passava a l'enemic i a l'enemic més terrible de tots, diguem, el més odiat. Va ser, diguem, un cas Figo al revés, no? Perdó per la comparació. Però, bueno, en Figo també el cap de porc, vull dir, ho va passar malament. Imagina't en Macià, no? Sí, van tenir un cap de porc. Escolta, va ser tremend, això. Home, Macià no li van perdonar i segurament els militars espanyols el van odiar més del que el públic del Barça ha sigut capaç d'odiar el Figo, eh? Segur, estic segur que sí. En fi, el cas de Macià no és l'únic d'un militar català que abandona el servei actiu de l'exèrcit per motius similars a aquests, i ara en parlarem. Sí, jo me'n vaig perquè, com que no he fet la mili, no tinc gaires històries per explicar. Ah, vale. I jo foto el camp. Fugint d'un superior. Amb el sombrero, eh?